aquesta pel·lícula, El viaje alucinante, és una pel·lícula que ens introdueix en molts temes científics en una època que es va fer, que és als anys 60, en el qual, com heu vist de la pel·lícula, ens barreja diversos gèneres. D'una banda ens barreja un gènere més del que seria suspens, amb el tema també del que era la Guerra Freda, que ara ja la tenim molt oblidada, i d'altra banda un tema científic en el qual ens proposen, d'alguna forma, el que seria reduir fins a unes escales molt petites, un submarí amb la gent que hi ha dintre, i aconseguir d'alguna forma actuar sobre una cosa que està fent mal a aquesta persona, que també és d'escales diminutes, d'una forma molt selectiva. Aleshores, dintre del que proposa aquesta pel·lícula, una mica el que segurament és més, es podria dir que té més sentit, és el fet de reduir una cosa, de fer servir coses molt petites per atacar-ne una tan petita com elles, dintre del cos humà. Aquesta pel·lícula, a més en el seu temps, una de les coses que va introduir és un gènere nou, que era, d'alguna forma, explicar com és el cos humà per dintre i crear un interès nou a lo que és a la gent, a les persones, en descobrir més sobre l'interior del cos, quan també estava molt de moda tot el tema aeroespacial i el tema de la ciència-ficció espaial. Què podem dir del tema que planteja aquesta pel·lícula? Doncs bé, des del punt de vista del que seria reduir una persona o reduir un submarí, en aquest cas, a escales tan petites, això sí que sembla més improbable avui en dia, amb els nostres ulls, perquè si ens fixem en les escales que estem parlant, bàsicament estem parlant de passar d'una escala que seria la d'un submarí o la d'una persona, que podríem dir que és l'equivalent a uns metres, a una escala del tamany d'unes cèl·lules, que això vol dir al voltant d'unes 10 micres, una cosa d'aquest estil. Si fem la relació d'aspectes, el que tenim és que bàsicament estem reduint una milionèsima part, més o menys. Així és una mica ull a grosso modo. Què vol dir això? Doncs que si reduïm una cosa una milionèsima part, vol dir que les cèl·lules d'aquestes persones que estan reduïdes dintre d'aquest submarí també les estem reduint la mateixa quantitat. Si fem una reducció així de grossa d'aquestes cèl·lules, ens anem a una escala que bàsicament és, així per dir-ho d'una forma aproximada, seria un 10% del tamany d'un àtom. Estaríem a 0,1 Armstrongs. Aleshores, què vol dir això? Doncs que hauríem reduït fins a tal punt que realment físicament això sembla inviable, no? O sigui, realment les cèl·lules d'aquestes persones que estarien dintre el submarí haurien perdut una viabilitat física i una viabilitat biològica. Més enllà d'altres conceptes que també podríem tocar, com per exemple el fet que un ull tan reduït, seria un ull més petit que la longitud d'ona pròpia de la llum, no? Aleshores, com veurien aquesta gent? Difícil, no? Difícil. Un cop dit això, sí que és veritat que planteja una sèrie de temes interessants i una sèrie de temes que avui en dia, gràcies als avenços que hi ha hagut en el camp de la ciència i de la tecnologia, tant en la biologia com en la química, com en la física, se'ns pot començar a dir que estem en grau d'alguna forma introduir coses, diguem-ho així, cosetes, d'un tamany determinat que podria ser entre el que planteja la pel·lícula per una banda i tamanys inclús una mica més grans, que sí que ens permetrien atacar de forma molt selectiva problemes que podem tenir al cos del que seria l'escala de la vida, o sigui, l'escala d'unes cèl·lules o l'escala d'una biomolècula, com podria ser el mateix DNA. Aleshores, què vull dir amb això? Doncs, per exemple, des del punt de vista del que ara se'n parla molt i durant els últims 10 anys se n'ha parlat moltíssim, que és el tema de la nanotecnologia, en els últims anys s'han fet molts avenços i sabem, i fins i tot s'està utilitzant ja, el fet que es poden organitzar unes estructures d'un tamany que podríem dir que ja estem parlant de l'ordre de potser mínim 1.000 àtoms i podríem pujar fins 10.000 o 100.000 àtoms, perquè això voldria dir, si contem que l'àtom el podem aproximar per un Armstrong, doncs vol dir que estem prop de, si cada Armstrong per 10 nanòmetres, sí, d'uns 1.000 nanòmetres, inclús per menys, jo diria, o sigui, d'uns 100 àtoms, 1.000 àtoms, 10.000 àtoms. Aleshores, què vol dir? Que si estem en aquestes dimensions, podem fer objectes que són com contenidors, que són el que serien les vesícules o els liposomes, que en la natura molts d'ells ja existeixen, per autoorganització de les molècules en aquests tamanys tan petits. Per exemple, per explicar una mica com es formen a la natura aquestes coses, un exemple bàsic és dir, si tu tens una molècula que per un costat li agrada l'aigua i per l'altre li agrada l'oli, per dir-ho d'una forma, si per un costat li agrada l'aigua és hidrofílic, per l'altre costat no li agrada l'aigua, deixem-ho així, és hidrofòbic, tendeix de forma natural, si poses aquesta molècula tan petiteta en una solució aquosa, tendeix la part que no li agrada l'aigua a protegir-se d'alguna forma, com pot, i la part que li agrada l'aigua està en contacte amb aquesta aigua. Aleshores, què passa amb això? És que si tu en tens moltes d'aquestes i tenen un tamany més o menys similar i a més estan en unes condicions determinades, tendeixen a organitzar-se de forma que la part que no li agrada l'aigua
doncs es posa en contacte amb una altra part que no li agrada l'aigua, per protegir al màxim la seva superfície d'aquest contacte amb l'aigua. I la part que els agrada l'aigua es posa en contacte amb l'aigua. Això és el principi en el que estan organitzats més o menys les membranes de les nostres cèl·lules. I bàsicament això fa que tinguin una part més agradable pel greix, diguéssim, una part central i una part exterior que està en contacte amb l'aigua, que és la que li agrada més l'aigua. Això, aquest principi mateix que és el que organitza la membrana de la cèl·lula, és el que organitza moltes vegades molts cossos en aquestes escales tan petites, perquè produeix com una mena de càpsula, que el que és un envoltori que es pot formar, per exemple, per un principi com aquest. Un principi simplement de molècules petites que es van organitzant, autoorganitzant, fins que tanca completament la càpsula. Per què? Perquè aquestes molècules que a la vegada es van organitzant de forma que tenen una part més desagradable per l'aigua o que no li agrada l'aigua i una part que li agrada més l'aigua fora, primer es comencen organitzant així, es comencen a posar una sobre l'altra, també creixen en 3 dimensions fins que tanquen un cercle. Aleshores, tu tens una mena de contenidor. Avui en dia sabem que aquests contenidors, a més, els hi podem manipular una mica la superfície i, a més, poden contenir coses. Què li podem fer contenir amb un contenidor d'aquests? Doncs li podem fer contenir, per exemple, un medicament, o li podem fer contenir una partícula, una nanopartícula, una partícula encara més petita que ells mateixos, que d'alguna forma li permet tenir una capacitat de transportar aquest medicament o aquesta nanopartícula a diferents llocs. O sigui, si ho tenim amb aigua i aquesta aigua es mou, o amb un líquid i aquest líquid es mou, doncs està clar que allò està fent de contenidor del que té dintre. Si a més la superfície la podem canviar una mica, nosaltres podem situar en aquesta superfície una mena, per dir-ho de forma senzilla, estic mirant de buscar un llenguatge una mica col·loquial, d'àncores. O sigui, àncores que quan arribin a port s'hi clavaran. I aquest port i aquesta àncora les podem fer, per dir-ho de forma senzilla, selectiva, com un pany i una clau. Aleshores, nosaltres tenim una clau que posem en aquesta vesícula, en aquest contenidor, deixem lliurement aquesta vesícula amb la seva clau corrent pel cos i si, per exemple, detectem que hi ha una sèrie de cèl·lules que estan expressant en la seva superfície unes molècules o unes proteïnes que són d'alguna forma resultat d'una cosa que no ens està agradant d'aquella cèl·lula, per exemple, diguem que és una cèl·lula que ha estat mutada per alguna raó, per exemple, això va ser un projecte que va començar molt fort, sobretot relacionat amb gent que estava treballant a la NASA. Hi havia un projecte molt fort en aquest sentit, però s'està utilitzant en molts altres àmbits i, de fet, nosaltres, en el nostre grup, hi ha gent que està treballant amb això per medicaments per la malària, per exemple, des del punt de vista del liposoma. Aleshores, tu el que tens bàsicament és un envoltori amb alguna cosa que s'agafa a el que tu voldries eliminar o el que tu voldries d'alguna forma tractar, no necessàriament eliminar, i a l'interior conté el tractament. Aleshores, tu això ho deixes anar en el cos, té una escala d'uns 100 nanòmetres, 50 nanòmetres, fins a coses molt més petites, per tant estem en una escala de, entre cometes, 200 àtoms, 1.000 àtoms, 10.000 àtoms. Aleshores, aquesta vesícula la tenim per allà circulant fins que troba el lloc on s'ancora. I en el moment en què s'ancora, hi ha maneres de fer que d'alguna forma ho alliberi el medicament o simplement perquè la cèl·lula mateixa l'incorpora per als processos típics biològics, s'acabi incorporant el medicament o una partícula dintre que després ho podem fer servir per o eliminar la cèl·lula o introduir un tractament. Aleshores, això avui en dia ja no és tant ciència-ficció. I de fet, com us he dit, s'està utilitzant per intentar trobar nous fàrmacs, però sobretot, encara més, per fer els fàrmacs que tenim avui en dia més selectius. Per què? Per exemple, problemes com per exemple el càncer. Sabem que hi ha el tema de la quimioteràpia, que moltes vegades, pum, et fumen una bomba de quimioteràpia, i allò t'ataca moltes cèl·lules diferents, no només les cèl·lules dolentes. Si tu tens una forma de que tinguem un contenidor selectiu que vagi a deixar anar allò que volem deixar anar més a prop de la zona on volem fer el mal de debò, o sigui, en el nostre cas volem fer un mal, però en realitat és per fer un bé, no? Aleshores, en el lloc on volem que allò es destrueixi, doncs realment tenim una eina que et permet dues coses. D'una, protegeix el medicament durant més estona. Això vol dir que mentre que viatja pel cos té un temps de vida més llarg. I per altra, doncs, aquest medicament anirà molt més dirigit al punt on volem que faci efecte. Són dues coses molt importants. Una altra cosa que es pot fer també amb aquests mètodes i que ja canvia una mica, ja no és tan dirigit a tenir un medicament a dintre, és el fet d'incorporar-hi, per exemple, partícules que et poden fer altres coses. Per exemple, pots posar una partícula que tu externament després la fas vibrar, la fas pujar a temperatura i d'aquesta manera també et carregues un grup de cèl·lules a base d'haver-li enganxat primer uns contenidors que porten unes partícules determinades o unes partícules determinades que tenen l'àncora aquesta i s'han enganxat allà. Això és del punt de vista de la nanotecnologia. Per tant, ja tenim eines que es comencen a assimilar una mica d'una forma molt diferent a aquesta que parlàvem inicialment, que dèiem que seria impossible o, com a mínim, deixem dir, inviable en l'univers tal com el coneixem ara, però, en canvi, sí que tenim eines que ens permeten fer coses molt similars i de forma que segurament en un futur hauran de portar molts beneficis a el que és la salut i a la nostra qualitat de vida, al final.
Per altra banda, sense baixar tant de nivell i sense anar a coses tan petites i potser, entre cometes, tan sofisticades i que han perdut una mica estar tan de moda com estan ara la nanotecnologia, aquestes coses que parlàvem ara, bueno, si anem a escales una mica més grans, escales mini o micro, que són més similars a les escales dels nostres, de com estan fets per dintre els nostres ordinadors, també hi ha moltes eines que encara es poden explotar molt, sobretot pel tema biomèdic, i que amb algunes coses que s'han desenvolupat també té certa proximitat amb el que es presenta en aquesta pel·lícula, des d'un altre punt de vista. Una cosa que s'ha desenvolupat molt durant els últims anys i també el nostre grup de nanobioenginyeria en l'IBEC doncs, hi ha participat activament els últims 5, 7, 8 anys, són un tipus de càpsules que te les puguis introduir per la boca amb un tamany ja relativament gran, que podria ser un centímetre o inclús una miqueta més o una mica menys, com una píldora, i que aquestes càpsules facin la feina del que avui en dia són els endoscops. O sigui, un endoscop clàssic d'aquests del metge que et posen tot el tub a dintre, doncs intentar evitar fer-ho d'aquesta manera, sinó tu et poses una capsuleta que té una càmera integrada i s'hi podrien integrar una sèrie de sensors, una sèrie inclús d'elements per generar llum, i el que fas realment és aprofitar el mateix sistema, per una banda de digestiu, que te la farà anar cap avall fins al final, per fer tot el pas del sistema interior i tenir una sèrie de mesures que poden ser fetes amb microsensors, d'aquí venia el tema de microtecnologia, que ja són a una escala molt més gran que això que parlàvem de nanotecnologia, sinó que estem més en una escala del que són els transistors, per dir-ho d'alguna forma, doncs estem a escales inclús més grans que els transistors, però estem a escales ja de micres, això vol dir, posi 10, 20 micres. Què és això? Doncs 0,01, en aquest cas mil·límetres, més o menys, per fer-nos una idea de les escales que estem, que són molt més grans que aquestes escales atòmiques que parlàvem inicialment. Això pel sensor, però l'aparell en si ja us ho he dit, és d'un mil·límetre, d'un centímetre en aquest cas ja. Aleshores, tu tens un aparell d'un centímetre que incorpora elements de micres i que segurament podria incorporar en un futur també elements de nanòmetres i que la seva funció és fer una exploració a fondo d'una part del teu cos, en aquest cas el sistema digestiu, reduint molt la invasibilitat respecte als mètodes que hi ha actuals i, a més, afegint noves funcionalitats, perquè també coses que s'han estudiat en aquest sentit, el que passa que encara no són comercials, en canvi la píldora en si sí que hi ha alguns països en els que comença a ser una cosa més aviat utilitzable, però, per exemple, coses que s'havien estudiat en aquest sentit també eren autoensamblatges, en el sentit de tu prens més d'una píldora i un cop estan a dintre aquestes píldores es munten entre elles i fan més coses. O sigui, pots, per exemple, fer una petita biòpsia, coses d'aquest tipus. Això es havia parlat també. Clar, aquí no estem a escales nano, estem a escales ja molt més grans i incorpora elements de tot el tipus, però també són escales que, tot i ser molt més grans inclús que les de la pel·lícula, segurament, perquè a la pel·lícula estem parlant d'un submarí d'escala micro, que ja és més gran també que l'escala purament nano en alguns casos, doncs, igualment, tant amb escales més petites com amb escales més grans, comencem a tenir eines que permetrien fer coses molt similars a les que planteja la pel·lícula, però des d'un punt de vista molt diferent. O sigui, d'alguna forma, jo ho resumiria dient, bueno, el fons de la pel·lícula és correcte, la forma segurament no és la correcta, perquè actualment hi ha mètodes per fer-ho, però perquè siguin físicament viables, el que fan realment és explotar el que serien les propietats pròpiament, d'una banda, de la biologia, de la física i la química que coneixem actualment, o de l'altra, els microdispositius desenrotllats des dels anys 70 fins avui en dia. O sigui, una part seria més la part més nano i la part més micro. Hi ha eines que ens permeten fer coses molt boniques i molt en aquest sentit, però no tenen massa a veure amb reduir una personeta i posar-la dintre. Aleshores, jo resumiria una mica en aquest sentit el que seria el comentari final d'aquesta pel·lícula. Doncs, bàsicament, un altre dels avantatges d'utilitzar a vegades el que són partícules d'escala nanomètrica és que, per exemple, estem a unes escales que algunes barreres naturals del cos ens les podem saltar. O d'alguna forma hi ha barreres més difícils de saltar que ens permeten ser saltades. Això, per exemple, és aplicable a barreres com la que tenim entre el que seria el corrent sanguini i el cervell. Tenim una sèrie de barreres molt potents que només passen algunes molècules, per exemple, l'LSD la supera. En aquest cas estem parlant d'una droga. O, per exemple, els prions, que són la causa de l'enfermetat de les vaques boges, aconsegueixen superar aquesta barrera. Estem parlant de coses de dimensions molt petites i en el cas de les nanopartícules, doncs, en molts casos haurien de poder superar aquesta barrera. Això té avantatges de tractament, però també té els seus inconvenients. I una de les evolucions que està tenint la nanotecnologia ara i que, segons el que crec jo personalment, és una de les coses que ens està dient que la tecnologia està madurant, és que des de fa uns anys enrere ja es comença a donar molta importància a intentar descobrir fins a quin punt aquestes nanopartícules, o el que es fa, doncs d'alguna forma té certa toxicitat o té alguns efectes que poden ser nocius a llarg o curt termini. Què passa? Si tens una cosa tan petita, té aquest avantatge, tu la pots posar allà on vulguis, en raconets del cos que d'altres maneres no hi arribaries i pots tractar tumors o coses que potser ara no tenim solucions, o que la solució és tan dràstica que a vegades aquella persona ha de decidir inclús què vol fer realment.
Això és l'avantatge. L'inconvenient és que aquestes partícules, precisament, com que poden arribar en aquests llocs, algunes d'elles, si la partícula no està feta d'una forma molt similar al que la biologia faria, i inclús en aquests casos, si està manipulada per nosaltres per fer-li fer una acció extra, està clar que s'ha de valorar fins a quin punt això també pot acabar produint un efecte indesitjable. I, per altra banda, potser només afegir això, de que jo he vist aquesta pel·lícula fa molts anys, la recordo amb molt d'amor personal, també, perquè la veig com una pel·lícula que en el seu moment va introduir molt el que és la medicina i altres temes que potser, inclús temes sobretot d'explicar-te una mica com és la fisiologia humana des de dintre, en un moment en què s'estava donant més importància a altres coses de ciència-ficció i, de certa manera, ens va fer tornar també una mica al món de lo nano i del micro i de les coses petites, no només les grosses, a l'univers i tot això. I, per altra banda, jo crec que va introduir molt també el que és el tema de començar a crear una mica d'educació de l'interior del cos. I no m'estranyaria que en els propers anys hi hagués un remake, perquè ara estan molt de moda els remakes, i no m'estranyaria que sortís. Després faria falta veure si aquest remake el fan tipus, no sé, Cariño encogido a los niños, o si bé fan un remake més de l'estil potser més científic, el que passa potser no vendria tant. Però, la realitat que jo veig és aquesta, que realment la pel·lícula en si, el que és al fons, és molt correcta. Avui en dia, des de la nostra perspectiva actual, que moltes coses que aquí eren ciència-ficció pura i dura segurament comencen a ser més ciència i menys ficció, inclús més tecnologia, podríem dir. I, d'altra banda, el que tenim a partir d'aquí, de dir, és possible, sí, però no de la manera que ells ho plantejaven. Ho tancaria aquí.